El futbol formatiu del Barça continua produint talents de primer nivell cada temporada. La fórmula de l'èxit passa per una bona captació i un estil de joc idèntic en tots els equips. Tenen talent, molt talent, però sobretot demostren cada dia que no faltarà l'esforç i el compromís. El somni de triomfar al Camp Nou és més possible que mai.